Escolti, perdoni, no em faria pas un favor, sisplau. Em podria posar la meva? La meva, aquella que a mi tant m'agrada. M'agradaria escoltar-la per última vegada. La meva. Vostè ja sap quina és. La meva. Aquesta. Aquesta és la meva. No l'escoltaré mai més. Tant bojur. Tant bojur. Que maco. Prête-la. La nuit. Prête-la. Prête-la. Je m'étais s'endormi. Que maco aquest. Quand soudain, semblant que soit du ciel, et venant de nulle part, surgit un aigle noir, lentement, aquest tros m'agrada, les ailes déployées, ara hi torno, lentement, je l'ai vu tout noyé, no escoltaré mai, près de moi, dans un bruit semantel, comme étant au ciel, l'oiseau vient se poser. Il avait les yeux que le loup. Et depuis, mes couleurs de la nuit. À son front, brillant de mille feux, l'oiseau a couronné, porté d'un diamant. M'encantava anar a mercat els dimecres al dematí a Sant Celoni. No podré ni anar a la vida catalana. Bueno, i la de coses que m'estalviaré també, eh? Vull dir, haig de ser positiu. La de multes pendents que deixaré per pagar. En tinc una pila d'aquestes de zona blava que els doni pels sacs de l'Ajuntament. No hauré de pagar mai més cap peatge. La setmana que ve tenia hora amb el dentista que se l'arrenqui ell el queixal. No hauré de parlar mai més amb el meu cosí. Mira, tot té les seves avantatges. Fa un moment que m'han dit que em quedava una hora i mitja de vida. Una hora i mitja de vida. Però a part d'això, estic bé. Vull dir que no em puc queixar. Perquè tinc una família que m'estima,
Tinc una feina que m'agrada. És molt de cara al públic. Però és clar, hi ha aquest petit detall que rasca una mica. Una hora i mitja de vida. I a vostès quan els hi queda? Quan els hi queda a vostès? No ho saben. Per experiència els hi dic que val més no saber-ho. Una hora i mitja de vida. I ara que saben això meu, tenen pensat quedar-se fins al final? Ho dic perquè potser hi ha algú que deu pensar, aquest acaba de començar i ja ens ha explicat com acabarà. Vull dir que si hi ha algú que vulgui marxar, la sortida és allà. Però a mi m'agradaria que es quedessi. No ho sé, em sentiré una mica més acompanyat. Una hora i mitja de vida. Home, no em negaran que el tema no té morbo. Ara mateix no sé què fer. No sé què fer. Vostès què farien? Què farien vostès? Què farien? No ho saben. Ja ho pensava. Sí, miri, em sembla que no em queda una altra. Una hora i mitja de vida. Una hora i mitja de vida. Si no els hi sap greu, m'estaré tot el temps que em queda sense fer res. A mi em sap greu per vostès perquè m'han vingut a veure. Amb la de gent que avui en dia per anar a veure, han triat anar a veure en un que no fa res. També és mala sort. Vull dir que si hi ha algú que vulgui marxar, és allà. No els hi puc fer res. No puc fer res. Vull dir que si hi ha algú de vostès que en aquests moments està indignat perquè no els hi estic fent res i em vol denunciar, per mi endavant. Vull dir que les seves denúncies s'emolen d'acabar la justícia quan em cridin a declarar, des de saber on seré jo. És com si entre vostès que m'han vingut a veure hi ha algun crític teatral que en aquests moments s'està avorrint. Jo personalment li demano mil perdons, però amb tots els meus respectes que el donguin bastant pel sac. Vull dir, ara mateix, en el meu estat, jo no estic gaire per comèdies. No faré mai més cap migdiada. Com el que m'agradaven a mi les migdiades d'estiu. El mes de juliol, a les 4 de la tarda, al menjador de casa. Que fresc que s'hi estava al menjador de casa a l'hora de la migdiada. I m'agradava posar-me al fons del menjador i baixar la persiana. Prou. 5 ratlles. Ni 4 ni 6. Perquè entra una mica de llum i corre una mica l'aire. I sempre m'agradava a l'hora de la migdiada posar el Tour de França. Aquells anar per davant i jo aquí anar ronxant. I pensar que a aquesta hora del mes de juliol hi ha gent a la platja torrant-se com bistecs al tomba i tomba. I m'agradava també posar en Rossini, aquell italià, aquest, aquest. Volum 5, ni 4 ni 6, que no molesti els que van en bicicleta. Que bé que s'hi estava a l'hora de la migdiada al menjador de casa. I no em faré cap més. I quan notava que m'estava a punt de dormir, sempre m'agradava obrir un ull, mirar la tele, Meta Volante, pujar el turmalet en bicicleta, no ho he entès mai, a 20 motos. I de cop,
escoltant en Rossini, em venia aquella passió de sol que notes que te'n vas. Que bé que s'hi estava al menjador de casa. Ah. There's a man going around taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated all the same. There'll be a golden ladder reaching down when the man comes around. The hairs on your arm will stand up at the terror in each sip and in each suck. Will you partake of that last offered cup or disappear into the potter's ground when the man comes around? Hear the trumpets, hear the pipers, 100 million angels singing. Multitudes are marching to the big kettle of rum. Voices calling, voices crying. Some are born and some are dying. It's Alpha and Omega's kingdom come. And the world is in the thorn tree. The virgins are all trimming their wigs. The whirlwind is in the thorn tree. It's hard for thee to kick against the pricks. Till Armageddon, no shalom, no shalom. Then the father hen will call his chickens home. The wise men will bow down before the throne, and at his feet they'll cast their golden crowns. When the man comes around, whoever is unjust, let him be unjust still. Whoever is righteous, let him be righteous still. Whoever is filthy, let him be filthy still. Listen to the words long written down. When the man comes around, hear the trumpets, hear the pipers, 100 million angels singing. Multitudes are marching to the big kettle drum. Voices calling, voices crying. Some are born and some are dying. It's Alpha and Omega's kingdom come. And the whirlwind is in the thorn tree. The virgins are all trimming their wicks. The whirlwind is in the thorn tree. It's hard for thee to kick against the pricks. In measured a hundredweight and penny pound, when the man comes around. Quan em queda? No, no, no. 5 minuts. I només em queden 5 minuts. 5 minuts.
5 minuts i ja estarà. 5 minuts.